Bona tarda. Compareixem de cara a manifestar quin és el parer de Solidaritat Catalana per la Independència davant dels greus fets que s'han produït en el dia d'avui. La primera és constatar que en aquesta hora difícil per Catalunya i pels catalans és l'hora de la generositat i és l'hora d'estendre la mà i és l'hora de plantar cara a Espanya. La humiliació que avui se li ha fet al president de la Generalitat de Catalunya de no rebre'l com correspon en el Palau de la Moncloa, de no tractar-lo com a president, de no fer cap mena de valoració per part del govern espanyol i de remetre la valoració del govern espanyol a una declaració de partit regional com és la senyora Sánchez Camacho, és una humiliació que tots els catalans i les catalanes hem de rebutjar d'una manera ferma i clara. La segona qüestió és constatar que després de 2 anys d'estar en aquest Parlament allargant el tema, després de 2 anys perduts, després de 2 anys en els quals mentrestant el poble pateix, mentrestant les empreses tanquen, mentrestant els treballadors perden la feina, mentrestant els joves han de buscar feina fora, mentrestant la gent remena les escombraries per trobar menjar, ja avui, per fi, el president Mas ha arribat a la conclusió de que a Espanya no hi ha res a fer i que no hi ha cap possibilitat d'obtenir el pacte fiscal, és a dir, que Espanya es deixi de robar i que els impostos que paguem, les empreses i els ciutadans de Catalunya, es quedin a Catalunya al servei de les necessitats del poble de Catalunya. En aquesta hora, el que nosaltres fem, Solidaritat Catalana per la Independència, és entomar aquesta situació, assumir la crida que ha fet el president Mas a la reflexió i oferim com a reflexió, ja li hem adreçat una carta en aquest sentit en els dies passats, que no hem rebut encara resposta, a efectes de que el president Mas el que faci sigui convocar a les forces polítiques catalanes que van donar suport a la manifestació que reclamava la independència de Catalunya, a les forces polítiques que representen 86 dels 135 diputats del Parlament de Catalunya, per a tractar de fer un govern de concentració nacional, un govern de transició a la independència, un govern en el qual el Parlament i el govern de la Generalitat assumeixi la plena sobirania del poble de Catalunya i del Parlament de Catalunya, creï aquest govern de concentració nacional d'aquells que volem obrir el procés d'independència i assolir-lo, i assolir un estat català independent al sí d'Europa a la major brevetat, preparar les estructures institucionals necessàries perquè funcioni aquest estat en el mateix moment en el que es declari, obrir converses amb la comunitat internacional de cara al seu reconeixement i de cara a la seva continuïtat institucional i abans de que acabi la legislatura, abans de l'any 2000, de finals de l'any 2014, que es procedeixi a la declaració formal d'independència de Catalunya com a estat independent, que és l'única esperança, l'únic objectiu, l'única il·lusió que li queda al poble de Catalunya i a les seves institucions. Més d'un 1,5 milió de persones van sortir al carrer reclamant independència. Més de 86 diputats del Parlament de Catalunya van anar a aquesta manifestació. Siguem fidels al mandat del poble i siguem dignes del poble de Catalunya. Reclamem al president Mas que ens convoqui a totes aquestes forces polítiques, també a les forces polítiques extraparlamentàries que tenen una important presència municipal, també al món cívic i popular de mobilització per la independència, per anar-hi tots junts a la independència i per anar-hi tots junts a un estat català independent. Visca Catalunya lliure.